La solidaritat també pot ajudar les persones més desfavorides de l'Índia. Aquest és l'objectiu de l'associació Amigos de Tara, que avui es presenta a Palma. Per tal de recaptar fons i poder dur a terme la seva tasca, han organitzat un concert solidari a ses voltes. Arantxa Andreu, Jon Tirado, Jordi Moragues i Cecília Jiménez són alguns dels artistes participants. També s'han organitzat altres activitats com la projecció d'un documental sobre l'ONG, activitats per als més petits i un mercat. El principal objectiu de l'entitat és cobrir les necessitats educatives, alimentàries i sanitàries de les persones amb menys recursos de Calcuta i Nepal. En Calcuta tenemos un proyecto de escuela con cerca de 370 niños en uno de los barrios más pobres de la ciudad desde 2005. Tres años después iniciamos un proyecto de microcréditos con las madres de los alumnos de la escuela y desde hace dos años tenemos una escuela de unos 150 alumnos en un pueblito de una zona rural de Nepal.